La Universitat de Girona ha organitzat els dies 6, 7 i 8 d'abril la sisena trobada de la Red UGI al Parc Científic i Tecnològic de la UdG. Han sigut unes jornades de treball i debat sobre el funcionament de les unitats de gestió de la recerca de les universitats. La Red UGI, Red de Unidades de Gestión de la Investigación, és una xarxa creada el 2006 i formada per les unitats de gestió de la recerca de les universitats espanyoles que depèn de la CRUE, Conferència de Rectores de les Universitats Espanyoles. El seu principal objectiu és millorar la gestió de la I+D a les universitats. Daros la bienvenida a todos. También estamos encantadísimos de que seamos tanta gente y aún esperamos que esta tarde venga más gente. La UdG ha apostat per un programa de treball distribuït per blocs temàtics complementats per sessions de debat interactives, amb la finalitat d'intercanviar experiències que serveixin per a millorar la feina i avançar en la professionalització d'aquests serveis. En aquest sentit, la directora de l'Oficina d'Investigació i Transferència Tecnològica de la UdG, la doctora Elena Montiel, ens ha explicat en què es basen aquestes jornades. Aquesta és una trobada de totes les oficines com la nostra de tot Espanya i el que volem una mica és crear un ambient de debat i participació en el que puguem treure doncs, tots els temes que nosaltres tenim del dia a dia, així com aquells problemes i fer un intercanvi d'experiències. Al llarg d'aquests tres dies el que farem és anar fent un repàs a tots els temes d'interès de la nostra feina, on hi participaran més de 100 persones de totes les oficines d'Espanya i crearem uns formats a base de taules rodones i sessions paral·leles de treball on podrem debatre i participar en tots els temes d'interès. Al llarg de la jornada s'han programat diferents visites guiades per conèixer la ciutat de Girona i el seu entorn més proper. La trobada ha estat tot un èxit de participació, on els assistents han valorat molt positivament els temes que s'han plantejat i els debats que han generat.